es conmouen les estranyes i fan ganes de plorar. Això no es pot quedar així. Si no es queden sense gasolina, anirem en el cotxe d'Aaron el Paulaquer. Ai, quin cabell que té este xic, que al tornar de Gandia se li va fer de dia al quedar-se el cotxe sense gasolina. A del Castell, a del Fortí, a del Paulí, a de la muralla xina, a de la Paulina. Ara sí que m'has tocat la moral. L'ambaixada d'enguany té fins i tot publicitat. Con les coses estan com estan, qui es vulgui anunciar, així té un bon espacio publicitario. En la vida he vist un anunci més ben treballat. Macarena, quin pito de veu que tens. Espera't un momentet, moret, que entre que estic carregat i estic entrant en edat m'hi veig menys que un pixorro enrotllat. ¿Tú qué eres, la Paulina, el vigía o la vieja del visillo? Bueno, lo fas casi que igual, pero hauràs d'ensayar un poc més. Ara, ves d'anar a pegar una volteta i que el pegue a l'aire mante que jo ja estic bé. I dis-li al teu ambaixador que isca si té el valor després de la teva actuació. Tira avant el camell, tira. Benvingut siga tothom a l'alqueria del Pelut. Recollós pandereta, ja m'has fotut, moro de la moreria. Jo pensava que això era l'alqueria o l'alqueria blanca, una cosa de les dos. Pues no vas mal desencaminat, que per molt que el disfraces i el facis de loco, ja t'ha conegut. Eres el marquès de Patraix, que a mi no m'enganyaràs. Crec que has arribat al Castellbò, al del Pelut, que tu no eres ningún polígrafo, calígrafo o grafólogo, dicho. Ni soc ni ho seré mai, moro deshonrat. Tu has provat a dir això tot bufat? Espera't, que vaig. Perito, calígrafo, grafólogo. T'ha fotut. Sí, jo també ho he provat i em mareja el lletreret. Bé, millor deixar tot això estar i del veïnat més val no parlar, que la cosa està calenta, T'ho dic, ara que no m'ho sé ningú, però penso que m'ho han denunciat. Bé, però deixem això a part. Estic sorprès. Des d'ací el veig i cada any ve més gent a veure això. Si diguera que poder entrar no vindrien ni és que es couen l'ambaixada. Mira, per aprofitant això, si cobrarem entrar, trauríem uns galleters que l'any que ve tinguem capitania. Sí, anem traient diners que l'any que ve mos costarà tot més car. Mira, què ho dius, per lo de l'IVA? Pues no passa res. Ho farem tot en negre i en pau. A més, els que més furten són els polítics. Ale, ja està bé, deixa-los estar aixos, que ningú té que acabar en esta festa. Bueno, menos versos i menos monsergues i entrega'mos el castell ara mateix, que això ja s'ha acabat. Com que s'ha acabat? Però si encara no ha començat. Què el penses tu? Que recortes no anaven a arribar a l'ambaixada? Pues ja està. Em dones el castell i se n'anem, que estem per gastar pólvora ni per a tirar coets. Jo crec que els recortes han arribat als mariners. Que no tingueu ja ni idea. Sempre eixiu en l'alardo d'autobús. Què passa?
Una cosa vaig a dir-te. Així en l'olleria un any van tirar més de 1.000 coets. Això va ser la nit de Glòria o en la corda? La resurrecció del nostre senyor? En la corda no, en els xirigotes, allà en la riba, on fan la baqueta. No sé si t'has donat compte, però en este poble li baixem el sueldo al segon alcalde i tot arreglat. Però mira per on, tenim per acordades, mascletades, i encara me sobra per unes bones picaes. I després no aprovem els pressupostos i au, tot solucionat, ahí va el lío. Mira, saps què et dic? Que això que és l'Ajuntament o el camarot de los hermanos Marx. Bé, com tot el món, ja estàs parlant com tot el món de la crisi per distraure l'atenció. I ara damunt em diràs que van a fer huelga, no? Però em pense que estan baixant els servicis mínims, saps? L'assumpte... Espereu-se que m'ha enganyat, Va por ustedes. No m'assustes gens, ni poc eixes pobres amenaces que vosaltres els morts del sindicat presumiu dient paraules i no ho teniu trellat. Que mos denunciarà la Junta, que això s'ha ficat en estatuts perduts que ningú sap on estan. Se sabran d'Uteguero. Cuidao que també els antidisturbios eixos meus que anem per ahí, Ja veig que enguany tingueu poques ganes de lluitar. Què esteu assustats o què? Sí? Per esta volta segur que vos guanyem. No falla, tenim una màquina secreta. Un ventilador. De calentón o de frescor. Serà possible? Mira que ja m'ho dient les abacies. És que esta banxa té una mala follà. I els bandoles que t'han dit? Que encara estan en els collons en la gola. Mira que tenien capità i no sabien si anien a fer festes. Així que menys mal que s'ha arreglat la cosa, saps? Per cert, vosaltres vos toca capitania el pròxim any. Sí senyor, sí. Així serà. I esperem fer una capitania millor que estan baixar. Això em faltava, home. Pues no feu com les pel·lícules de Hitchos. Menos suspense i aneu traient el capità pronte. I que molt no es pense que del susto algú es quedarà en el cagalló en la mà. Mira enguany, sense reina infantil i quasi sense capitans. Ai, cristiana de poca fe. Saps què el dic? Que si no trobem capità, pues anem a cridar al rei. Al rei? No em digues, ja estem canviant els càrrecs una altra vegada? Sí, al rei. Viva el rei! Viva la Pepa! Pues viva Honduras! Sí, això què vol dir? Visca Sant Miquel! Ai, a veure si m'entens. El dia que cridem al rei, pues per veure si mos porto algun elefant i algun negret pel boato. Bueno, i per què no porta una negreta, també? O rubieta, igualmente. Que com diu el meu soci el Bola, que ara està patidet. La xica que el mira i el riu és que vol piu però no te ho diu. Ai, senyor, la figa és pel piu, en hivern i en estiu, en la muntanya i en el riu, en la cova i en el niu. Senyores, que la figa és pel piu. Mira, mira, Isa com el riu. Cada dia estic més convençut que en este poble fem les coses ben festes. Mira que tenim gràcia i salero. Sí que tens raó, sí, i en la teua fila algun xiquet m'han dit que fa de torero. Li haurem de fer un monument i estava pensant en el Museu Fester. Mira que en un moment ja està fet i ha quedat xulo, asseat i modernit. Com? Que no faltava més. Crec que t'has enganyat. Per a estar complet haurem de ficar a Tejero i Alcirera convertits en ninois de cera.
Bueno, li ho direm a Ximo Palleta que aquestes coses les fa ben fetes. Ale, que baixa ja traguent les mides i a tamany real. És que és de veres, és tan baixa, tinc una mala fulla. Mira, molt que parlar i raonar i no n'hi ha manera d'acabar, així que guanya el moro o el cristià. Això és normal, estem passant-ho bé i no voldríem acabar mai. Mira, saps què el dic? Que fem pitjor que les abueles ixes que van a ta casa a vendre't un numeret i d'aixòs que no toco mai i que damunt estan allí 3 hores. Dale que te pego i no se'n van. Quan estan a la porta encara tenen més corda. I si no tenen la corda curta, la tenen ben llarga. Bueno, va, Marquès de Patraix, què fem del castell? Jo penso que enguany ni va tu ni va mi. Li el donem al pelut i s'ha acabat. No és d'ell? Pues que se'l quede i que la guarde hasta l'any que ve. Va, Marquès, puja pa casa dalt i donem-li el castell que l'home se l'ha guanyat. I esbolsant molta aigua, però que no es fan grans. I pelut, espera que puge, no feu la festa sense moratros deshonrats. Ale, tropo, pa cabut! Visca el pelut! Nosaltres tinguem un regal també, pels marinos, així tingueu. Sou poc malparit, això m'ho heu furtat.